Gràcies a la Festa Major de Gràcia per invitar-nos a participar en aquest acte. Sovint, quan parlem de la societat civil, ens omplem moltes vegades la boca d'aquest esperit emprenedor, moltes vegades potser pensem en grans promotors, i de fet la realitat de les persones que mantenen i treballen i que transmeten aquest valor són tots vosaltres. Són l'Eugènia Rodoredes, la Rosa de Gràcia Mont, són molta gent de nosaltres, és el Ricard Estruc, és el Francesc Malià i tots vosaltres. Felicitats per aquesta evolució que heu fet, felicitats per mantenir viu el Caliu, felicitats perquè després de 8 anys hi ha 250 i escaig, no?, artistes que us heu presentat, i us heu presentat perquè la Festa Major de Gràcia té un valor en el mig de la ciutat. Ho dius, que vinc en representació del president de la Generalitat, el senyor Artur Mas, que no ha pogut estar present aquí, qui volia ser-hi. Dir-vos que fa un mes i pico vaig estar pel cinema, la pel·lícula que vau fer de Gràcia de l'any passat, i el que hagi guanyat, felicitats, però felicitats a tots els que heu participat. Per tant, benvingut sigui. Jo, per sort, i m'apunto a lo del Salvador, no sóc jurat, tot i que sí que m'agrada un molt especial, perquè ja sabeu que m'agrada el còmic i hi ha algun que fa referències de còmic. Però dit això, espero que guanyi el millor o la millor, perquè segur que així serà, i que disfruteu molt. Per mi el més important és, quan analitzes cartell per cartell, veure les sensacions i els sentiments que transmeteixen. Vull dir, que transmeten. Vull dir, és algo que veus que hi ha hagut una vivència de la Festa Major. No estan fets perquè sí, estan fets perquè heu trepitjat la Festa Major, perquè l'heu viscuda. Jo crec que s'heu empalpat d'aquest sentiment de prioritat al guarniment, de prioritat al bon rotllo, a la concòrdia, a la família.